València ha viscut un any inolvidable com a capital mundial de la seda 2016, durant la qual s'han celebrat diferents activitats culturals per a reivindicar el protagonisme que el territori valencià tingué entorn a la seda durant més de 400 anys. Des de finals de la baixa edat mitja, les activitats relacionades en el cultiu de la madera i la manufactura de la seda han tingut un intens protagonisme en la història i la cultura valenciana, en especial des de la creació del Gremi de Velluters de València en 1479, que prompte se va convertir en l'ofici més important de la ciutat. Com l'àrea productora de matèria prima més important de la monarquia hispànica, i des del segle XVIII, València seria també el principal centre manufacturer del país. De fet, les Corts Valencianes ja proclamaren en 1547 que la seda era el principal fruit del dit regne. El primer terç del segle XVIII, el cultiu de la madera arribà a la seva màxima expansió quan se produïa seda en el 90% de les més de 500 localitats del Regne de València, encara que la major part d'ella se concentrava en les terres al voltant de la ciutat de València i en especial en la comarca de la Ribera del Xúquer, eixa gran plana creada pel pas del riu que ha marcat la creació d'un territori que corre de la mar Mediterrània fins a les muntanyes de la Canal de Navarrés i de l'Horta de València fins a la Serra de les Agulles i Valldigna. Precisament, la Ribera del Xúquer és la protagonista de la nostra remalla que avui hem escollit per a contribuir a les celebracions al voltant de la seda i que formen part del ric patrimoni musical tradicional de la comarca i de tots els valencians. La malaguenya de Còrdera, la riberenca de Almussafes, el bolero curt de l'Alcúdia, les valencianes de l'Ull II i la jota de dona, les dos de Carrer. Per això, enguany, el grup de danses de l'Hogar Penat canta, toca i balla per Nadal a l'estil de la Ribera. Mientras